L'activitat que heu de fer ara, sobre aquesta tira de paper que us hem donat, en aquesta tira de paper, heu de representar les vostres dates de naixement. Imaginant que la tira és una recta i en aquesta recta heu de representar aquestes dates. L'activitat es desenvolupa a partir d'una tira de paper que no està subdividida i on la gent ha de col·locar el que decideix que siguin els dos primers elements referents, que normalment han estat la data de la persona més gran i la data de naixement de la persona més jove. Heu de ser capaços d'explicar com ho heu fet, com ho heu fet i què heu tingut en compte. I després en parlem. No podíem mesurar ni regla, no estava dividit en quadradets ni res. Alguns ho hem doblegat pel mig per poder fer els anys, els mesos. Altres ho han fet a ull, simplement. Cada grup ha trobat la seva manera. A part de qui ha nascut primer, qui després, etc., l'ordre, he de poder veure si n'hi ha un de més gran o més jove, quan més jove o quan més gran és. Llavors, la primera era d'octubre del 80. Doncs aquí hem decidit que aquesta era 1980 i hem anat posant. Doncs aquest serà l'any 81, el 82, el 83. La més petita havia nascut el 29 de desembre del 90. Per tant, molt enganxada al 91. Però, evidentment, aquí, per entendre com estan relacionades les vostres dates de naixement, la pregunta és, per entendre això, com esteu de distanciades d'edat, etc., cal el zero? Evidentment que no. Decidir que no necessiten pas començar a partir del zero. Aquesta és una altra idea important. I després que sobre les tres unitats temporals, any, mes i dia, han de decidir quina té més rellevància per a la representació. Pels nens pot ser positiva aquesta activitat perquè, per una banda, s'acostumen a treballar en grup i a trobar estratègies per fer alguna cosa difícil, que no té gaires pautes. I, per altra banda, això tan abstracte que és el temps, els ajuda també a estructurar-ho, no? A tenir-ho més clar.